passat a partir d'aquests últims anys, no? Que ens hem donat que aquest model no és sostenible, i no vull fer servir una paraula que està molt desgastada, no és que no sigui sostenible pel planeta, que no ho és que no és sostenible en el sentit de que no ens podem permetre que els aliments ens arribin de lluny i que ens arribin d'una manera, amb una qualitat nefasta, no donem feina i no impulsem el territori i tota la gent que hi treballa. Això vol dir que no és sostenible, perquè si no fem un consum local, si no fomentem aquest tipus d'alimentació, que és la tradicional, no? Amb novetats, amb novetats tecnològiques molt importants, però si no es comprem cap a casa, si no ho fem d'una manera diferent, tot això s'ensorrarà i aquest territori no estarà gestionat, a l'estiu se'l menjaran els incendis i a l'hivern es morirà de fàstic. Llavors, tots hi sortirem perdent.